sardines, salades. I les botes la guardaven. Era fina, sense escalons. I allò anaves a la punta del carrer, però ara... Però antes què tiraven? Pues botes de sardines. Ah! De sardines buides, les aguardaven... Vale, que eren poix grandots. Eren poix de sardines de veres, botes. Vale. El carrer era aixina, planet. I tu se la bota, puntava d'ací dalt i anaves a la torreta. Ah, collons. Se separant. Però tot això es feia a les 3 de la vesprà. A les 3 de la vesprà, quan el personal tenia de fer feina, pujava tot el personal ahir. A les 3 de la vesprà,